T'ho juro, encara molt. Sí. Sí. Che significa una tenda solare? Tot em tiren en el convert, tiren moltes coses. Jo vaig tenir un exactament igual. Mos ho guarden. Però jo estava tentant. Això no és una feina meva, és una feina de... Que no, podem ensenyar. Com el anem a portar amb Víctor. Pot ser.
Vinga, la feina està inaugurada. Molt bé. Apa el sol? Què passa? Demà.